A la fresca, tu. Mare meva. Massa pronte han quedat, Pau. Hem haver vingut un peliu més tard. Set graus! Hòstia! Mira, em van tant de cotxe estos, mira. El peixotet el millor. Mira para caer coche. Quan de cotxe n'hi ha així, no? No, l'altre dia em avorrí. Aquí molt temps, ara és a la dreta. Passa damunt. Igual va sortir més avant també. Però així són tots els cruces i que dius tu, que fan així, tornen per allà, perquè així n'hi ha un lío. Així n'hi ha un lío de collons per així. Sí, però no saps si és tancant per cavalls o tens que tirar amunt i després tornar al caravall. Ara hi ha un moment, una cap allà i l'altra Sí, esquerres i l'altra dretes. però no te marca, no te diu... Sí, esquerres me marca a mi la fletxeta. Sí. Home, a mi me marca esquerres i a dretes. Me marca, segur que s'ajunta tirant amunt i avall, no? A mi no, fica ir a carretera sin asfaltar.
Ah, espera ya. Espera ya. Para acostar el pico. Una subida larguita, pero tampoco de mucho esfuerzo, es nivel ligero. Si va todo el rato igual, picante, si no. Ahora sí, hi ha molta pedra.
cabeza hoy con las sendas, increíble. Un cacao, esta senda que estamos haciendo de bajada, resulta que era de subida. Era una ascensión y la hemos hecho de bajada hasta casi la entrada de la urbanización esa. Ara no hi estic tenen que retallar un poc, eh? Una altra vegada? Tienen que ir ahí dalt de la carretera. Estamos más perdidos que en el Ikea. Madre mía, va a ser la pobla de Vallbona. Jaleo por las sendas, colega. Sí. El dia de carrera quan estigui ben marcat, així n'hi ha una catombe. Se lleva dreta, no?